Passem ara al punt 19è de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre la posada en funcionament del corredor ferroviari mediterrani, presentada per l'il·lustríssim senyor Joan Laporta, del grup mixt. Té la paraula. Ja pot començar, senyor Laporta. Gràcies, molt honorable presidenta, honorable vicepresidenta, honorable conseller, il·lustres diputats i diputades. Intervinc per presentar la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre la posada en funcionament del corredor ferroviari mediterrani. Bé, l'oportunitat de la moció és evident perquè està de màxima actualitat i, per tant, celebro aquesta oportunitat. Entrant en el contingut de la moció, penso que és molt important pel nostre progrés que els ports catalans esdevinguin les portes d'Europa per les mercaderies d'Àsia i del nord d'Àfrica. I en aquest sentit, això ho podrem aconseguir si els connectem de manera eficient, i això és a través del ferrocarril amb l'ample de via europeu, amb el nord i el centre d'Europa. Pensem que el corredor ferroviari mediterrani crearà unes grans oportunitats empresarials i laborals i, a més, farà que el nostre model econòmic sigui més sostenible i menys dependent dels combustibles fòssils. En aquest aspecte, dir que per la prosperitat present i futura del nostre país està en aquests moments, amb aquesta infraestructura estratègica, està en joc aquesta prosperitat, sense voler fer aquí alarmisme de res, però veritablement és una infraestructura estratègica necessària per a la nostra recuperació econòmica i que, per tant, espero que tingui el suport dels grups parlamentaris de la cambra. Bé, la moció en concret està transaccionada. En aquest sentit, els grups parlamentaris que han presentat esmenes finalment les hem transaccionat amb Convergència i Unió, amb el grup parlamentari socialista. Esquerra Republicana no ha presentat esmenes perquè des d'un primer moment l'ha vist bé, i en aquest sentit el Partit Popular, Ciutadans i Solidaritat tampoc. Les esmenes presentades per iniciativa malauradament finalment no s'han pogut incorporar, però queda així. Són 5 punts. És que el Parlament de Catalunya insti el Govern de la Generalitat a prendre mesures per aconseguir un compromís escrit i públic del Ministeri de Fomento perquè acceleri les actuacions que s'han de practicar a Catalunya per promoure el corredor ferroviari mediterrani. El segon punt, això bàsicament és perquè ens incloguin el corredor ferroviari mediterrani en el Core Network transeuropeu, i d'aquesta manera tindrem la possibilitat que aquesta infraestructura estigui feta amb fons estatals però també amb ajuts europeus. El segon punt és que el Ministeri de Fomento inici les actuacions necessàries a Catalunya per promoure el corredor ferroviari mediterrani. Diem, segons els estudis fets per l'associació Ferrmed, que és un lobby empresarial que fa molt temps que està treballant amb la consecució que el traçat del corredor ferroviari sigui pel Mediterrani. En aquest sentit, la moció presenta 10 subapartats, que bàsicament és que s'iniciïn les actuacions per la nova línia de mercaderies de Girona a Sant Celoni, de Sant Celoni a Castellbisbal, de Castellbisbal a Martorell, i la nova línia de mercaderies Martorell-Tarragona. El primer subapartat parla d'adaptar l'ample de via europeu a la totalitat del recorregut a Catalunya, adaptant les estacions claus per trens de mercaderies de 750 metres de longitud. Es parla també de l'execució de nous accessos als ports de Barcelona i Tarragona i adequació dels existents a l'ample internacional, i també que s'iniciïn les actuacions de les connexions del tren d'alta velocitat amb els aeroports de Barcelona, Girona i Reus, a més de l'adaptació dels nodes logístics més importants a trens de 750 metres de longitud.
El tercer punt de la moció és instar el Ministeri de Fomento, i acabo, presidenta, a acabar les actuacions en curs que són necessàries per precisament promoure el corredor ferroviari del Mediterrani, també segons els estudis de Ferrmed. En aquest sentit són 4 subapartats. Un és el tren d'alta velocitat Barcelona-Girona i que es posi en funcionament el 2012, el túnel que ha de passar del tren d'alta velocitat entre les estacions de la Sagrera i Sants de la ciutat de Barcelona. Aquí hem consensuat la finalització prevista fins al 2011. La nova estació de la Sagrera, que es finalitzi el 2016, i després la variant Camp de Tarragona, Tarragona, Estació Central i Vandellòs, que sigui operativa des del 2013. El quart punt de la moció és instar el Govern de l'Estat perquè financiï aquestes esmentades actuacions amb fons públics estatals i amb l'ajut de fons europeus. I el cinquè, que ha estat consensuat amb el Partit Socialista, és que durant l'any 2012 el Govern, honorable conseller, presenteu un pla d'infraestructures del corredor mediterrani de titularitat catalana, i això per exemplificar el compromís del Govern i de les institucions del país amb aquesta aposta que ha fet Europa per aquest nou eix del traçat del Mediterrani. Aquest pla inclourà la posada en marxa, l'impuls, el desenvolupament d'aquestes infraestructures de titularitat del Govern de la Generalitat. Aquesta és la moció i espero que rebi l'aprovació majoritària dels grups parlamentaris. Gràcies. Senyor Laporta. Senyor Laporta, per pronunciar-se per les esmenes, no? Per pronunciar-se sobre les esmenes i la transaccional. Gràcies, molt honorable presidenta. Bé, fonamentalment, referent a les esmenes, si em permeten, començo per les esmenes amb l'il·lustre diputat, el senyor Labandera, amb qui ha estat un plaer col·laborar amb aquesta moció. Dir que sí, és cert que hi ha moltes declaracions en aquest sentit, però clar, falta una i de molt important, i és allò que la moció en el seu primer punt el que vol és que el ministre de Foment, que té la responsabilitat de plantejar davant de la Comissió Europea quin és el traçat prioritari per l'estat espanyol, que es pronunciï, que es mulli, perquè fins ara, ho dic amb tots els respectes, allò que diem a Catalunya que està fent la Dallonsis i la Ramoneta i no s'acaba de pronunciar. Aleshores, aquí el que volem d'alguna manera, i amb tots els respectes, és que miri de pronunciar-se. Un moment, senyor diputat. Continuï. Sí, molt breu, presidenta. Bé, i per tant, aquesta és la voluntat del punt i li agraeixo molt que, més enllà d'haver comentat i explicat l'esmena, que voti a favor del punt 1, diputat Labandera. Referent a les reflexions de l'exconseller Milà, li ha contestat, crec que de manera excel·lent, el diputat Amorós. El tren d'alta velocitat entre Barcelona i València fa sentit, és rendible econòmicament, i la veritat és que realment és una llàstima que per aquest motiu no puguem tenir aquí una entesa de tots els grups parlamentaris. Jo l'animaria a reflexionar a la inversa, a veure si poden vostès votar a favor de la moció. I respecte a la competició que deies, que realment s'ha produït una competició, però és una sana competició, i aquí el que calen és aplicar criteris també els han explicat molt bé la Victòria Forns, la il·lustre diputada de Convergència, i Oriol Amorós, d'Esquerra Republicana, en el sentit de, i també ara en la seva intervenció Dolors Montserrat, la il·lustre diputada del Partit Popular, en aquest sentit hi ha raons més que suficients perquè guanyem aquesta competició. I les han dit, les infraestructures al servei de la productivitat i l'economia, el cost-benefici d'aquesta infraestructura, i després totes les dades que heu donat. El 40% del producte interior brut estatal està concentrat en l'eix mediterrani, i en fi, crec que no m'estendré perquè ja les han detallat pràcticament totes aquestes dades que fan que aquesta competició la puguem guanyar. A partir d'aquí, agrair a tots els grups parlamentaris la seva voluntat d'entesa, agrair també personalment als diputats que han intervingut en aquesta moció, que han representat els seus grups. A la senyora Dolors Montserrat li diré que des de l'any 98 vostès estan defensant el corredor mediterrani, és un exemple de persistència. Jo els animaria en qüestions tan importants de país com és el corredor, ja sap per on vaig, el corredor ferroviari mediterrani i el que seria el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic,
jo crec que aquí també seria qüestió, i ho dic amb tot el carinyo als diputats del Partit Popular, que seria qüestió de que la unió fes la força. Crec que és un bon motiu. Bé, dit això, agrair també als representants de Solidaritat i de Ciutadans i d'Esquerra Republicana, per suposat, de Convergència i Unió, doncs això, que s'ha aconseguit un ampli consens i per tant aquesta és una moció de tots. Gràcies. Passem a votar el punt 2D i 2G. Comença la votació. Ha estat aprovada per 104 vots a favor i 8 en contra. I ara votem la resta de l'esmena transaccional. Comença la votació. Ha estat aprovada per 112 vots a favor.